Alguna cosa ha entrat dins d'algun vers. Que sé que podré escriure. I no sé ni com, ni quan, ni què s'avindrà a dir. Si puc, te'l duré cap a tu. Que digui els teus cabells. O l'escata de sol que et vibra en aquesta ungla. Però potser, no sempre. Tindré del tot present el que ara veig en tu. He sentit el so fosc. D'una cosa que em cau. Dins algun pou. Quan suri. He de saber conèixer què ve d'aquest moment.